No vas venir dimarts? No, no podia. Sí, tenia un curs de teatre. M'agrada molt que te fica portes. M'agrada la Txell. Ah, sí? Per Reis, Doncs sí, té s'ha molt pirat. Qui va de? Pujo jo! Això caurà. De terra, però de terra. De Maria. Com mos fiquem els maillers. I el contraportes i el gos? No, apreteu fort. La moneda. Que algú es posa un frenal. Sisplau! Ai, ai. Oh! Està pujant o no? Algú està fent... Un moment, calleu. Qui ha dit obra columna? Aquí aguanta. Que feu, que feu? Jo m'abraço! Baixi! Baixeu, baixeu! Espera que baixi. No, que apretin, no. Què és el marica que diu avall? Amunt! El vídeo és la mare. He passat tot el corró de la exclusiu aquí. Què fas tu aquí? Ja no parlo d'anar jo. Tenim manilles, senyors. Perquè te veus tu amb mans de... Clar, clar. Però primeres mans del folre no, xica? No. No, segur? Bueno,